I avui s'ha fet pública una nova sentència per una peça separada del cas Andratx. Es condemna a 6 mesos de presó i 2.160 euros de multa una dona que va construir a la zona Neit de Sa Font Seca. La condemna a la mateixa multa és també per l'arquitecte de l'obra, que s'haurà d'esbocar per imperatiu legal.